Home, així d'entrada, les àrees més interessants pel que veig que poden encaixar és temes de màrqueting i temes de gestió. Potser no tant en temes tècnics, però sí en màrqueting i gestió crec que sí, que són temes en què ells podrien començar a fer les seves primeres feines a una empresa com un centre comercial. No? Realment un cap de botiga necessitaria haver fet o haver passat per algun tipus de carrera d'aquest estil o a l'inrevés, és a dir, una persona amb aquest perfil incorporar-la a venedor per fer-la desenvolupar cap a cap de ventes, perquè realment gent amb aquesta projecció seria un dels millors llocs on incloure-la. Com que venen amb una formació molt àmplia en el sector del comerç i han tocat tots els àmbits, considerem que qualsevol àrea relacionada amb el negoci es poden adaptar perfectament. Estem parlant de departaments de compres, de ventes, de logística, de màrqueting, d'expansió. El fet de que el retail estigui tan desenvolupat en el nostre país dona moltes oportunitats, diguéssim, als graduats en comerç i distribució, que a més necessiten aquestes empreses personal, diguéssim, altament qualificat, cosa que fins ara no existia per la manca de temaris docents necessaris per tenir professors a aquestes empreses. S'ha d'estar a la botiga, s'han de conèixer els productes, s'ha de saber on estan, què són, com es aconsegueixen i com es fa tot. O sigui que el seu punt de partida ha de ser sempre la botiga. Els estudis de graduat en la Direcció de Comerç i Distribució ens permet tenir accés a gent en preparació, amb polivalència, perquè la veritat és que totes les rames que toquen són polivalents i ens permet tenir un professional que ens pot dedicar dintre del comandament intermig a les diferents àrees, tant comercial, de serveis, logística, administració, dintre del que és un gran magatzem. Por ejemplo, en control de gestión, en marketing, en compras, como por ejemplo concretamente como jefe de producto o bien en recursos humanos, ¿vale? Y luego incluso pues se puede imaginar evolucionar como especialista dentro de una de estas àrees. Crec que poden tenir moltes sortides, perquè fins ara era un camp en el que no hi havia professionals experts en aquest sector. Llavors crec que tenen molt a aportar en el món del retail, de les botigues i del comerç de Catalunya en general. Yo creo que esto es un beneficio para las empresas, para las compañías, que haya este tipo de carrera universitaria. Por ejemplo, personas como yo, para llegar a una gerencia tenemos entre 10-15 años de experiencia. Hemos aprendido con el día a día. Y si hubiéramos tenido la oportunidad de tener una carrera universitaria de este tipo, hubiéramos tenido muchas más armas para tomar decisiones más beneficiosas de cara a nuestra compañía. Creo que los alumnos estudiantes de Scodi pueden aspirar a cualquier tipo de mando dentro de departamentos comerciales y de marketing en cualquier empresa. Ahora, también es cierto que las empresas tienen que velar porque haya un buen plan de carrera paulatino para estos candidatos.